Bon dia. Us escrivim per donar-vos les gràcies. Sabem que el que feu és molt important per la nostra salut i el nostre benestar. Imaginem que és una feina que vol molta dedicació i paciència. Però val la pena, perquè quan feu un descobriment ens podeu canviar la vida. Gràcies pel vostre esforç. Sapigueu que us fem costat. De tot cor. La recerca biomèdica millora la nostra qualitat de vida. Ajuda els nostres científics joves a iniciar la seva carrera per començar a treballar avui en els descobriments de demà. IRB Barcelona. La medicina del futur comença aquí.